tutorial del joc de saltar a l'Scratch. Tornem a estar aquí, és un tutorial amb els targetons Scratch català i el que farem serà fer saltar un personatge. Sí? Ens posem a la nostra sessió, anirem a crear i ens preparem. Mentre això es posa, anem a veure. Targetes del joc de saltar. Salta, avisa l'inici, obstacle en moviment, afegeix un so, atura el joc, afegeix més obstacles i puntuació. Són cosetes que ja les hem anat treballant, moltes d'elles, i altres que seran molt intuïtives. D'acord? Primer de tot haurem d'escollir un escenari i un personatge. Doncs anem a veure un escenari i un personatge. Aquí ens proposa el xic, el pollet, animals, el xic, i traurem l'Scratch, i ens proposa un fons així molt de dibuixos animats. Anem a veure quin és el Blue Sky. Doncs ja tenim el xic amb el Blue Sky, el posarem que estigui aquí a la zona on ha d'estar, i ens diu que afegim el codi en el xic. Quan la tecla espai es premi, repeteix 10 vegades, suma 10 a ahir i resta els 10. Doncs som-hi. Esdeveniment. Quan la tecla espai es premi, estic en el xic, repeteix, n'hi ha dos, repeteix, els col·locaré directament, i el suma 10 a ahir, moviment, suma 10 a ahir suma 10, i suma menys 10 a ahir, perquè torni a baixar, menys 10. Perfecte, i el tenim. Ara si li toco la tecla espai, el xic salta. Què hauria de fer si volgués que saltés més amunt? Doncs el repeteix 10, podríem ficar-li repeteix 20, no, 200 no, 20, i saltarà el doble dalt. A veure, ho veieu? O el que també hauria pogut modificar és el suma 10, podríem haver-hi posat suma 20. Llavors sumaria el doble que el que hem posat, però amb el repeteix 10 ens aniria molt més amunt. D'acord? Vinga, som-hi, doncs. Continuem. Arrossega el teu personatge on vulguis, ja l'hem posat a baix. Llavors tindrà les posicions menys 120, menys 123. A veure si fico 120, així serà menys 120, menys 120. On em queda? Em queda just aquí. Doncs a menys 120 i menys 120, que el tinc una miqueta més centradet que el que ens proposen aquí, serà el seu lloc d'inici. Això vol dir que jo, quan apreto la bandera verda, que és quan començo els jocs, vull que el xic estigui en aquesta posició. Llavors posarem en moviment, vés a on estàs ara, exactament on estàs ara, no et quedis en una altra banda. D'acord? I potser aquest xic el veiem molt petit. Podem modificar la mida, ja ho havíem vist. La mida la podem modificar aquí. Si li fiquem 200, el farem molt més gran. Si li fiquem 50, el farem molt més petit. Però a mi la mida 100 que té el xic ja m'està bé. El deixarem amb la mida 100. Però veieu que el podeu canviar. Si teniu un altre personatge molt més gran o molt més petit, doncs podeu ficar-li una mida similar a aquesta per poder fer el joc. Afegirem un obstacle en moviment, és a dir, un altre personatge que es anirà desplaçant tota l'estona. Tota l'estona hi haurà un personatge que s'anirà desplaçant de dreta cap a l'esquerra. D'acord? I en aquest cas ens proposa que fiquem l'ou, egg. Doncs això és menjar, egg. Veieu aquí? L'egg, si us hi fixeu, té diferents vestits. També els podem utilitzar. Ja tenim el personatge egg. L'egg ha d'estar aquí dalt. No, l'egg el posarem aquí baix. Però igualment, ens diu que afegim aquest codi i a més aquestes coordenades. Recordem que era una graella. Llavors, doncs, esdeveniment, quan es cliqui la bandera verda, estem programant l'ou, hem de comprovar que estiguem amb l'ou. Per sempre, és una cosa que vull que facis tota l'estona durant el joc, ves a aquest codi, doncs a moviment, ves a 240x i 145, menys 145. I llisca en 3 segons fins a la mateixa posició
si us hi fixeu, però a la X és menys 240. Això vol dir que anirà d'aquest 240 d'aquí, que és el positiu de la X, a aquest d'aquí. Llavors, lliscaràs en 3 segons, llisca en 3 segons i la posició és la mateixa, però els dos amb negatiu, perquè volem que es desplaci per l'eix X. Menys 240, menys 145. I ara, si clico la bandera verda, l'ou s'estarà desplaçant tota l'estona. Ai, mireu què passa en un segon. Hem dit en 3, que així ens anirà més a poc. A l'augmentar el temps, redueixo la velocitat. Sí? Triga més en arribar on li hem dit. Doncs tota l'estona l'ou anirà desplaçant-se d'aquesta manera. Clar, la idea és que el meu xic salti aquest ou. D'acord? Ja l'hem comprovat, podem parar-lo. Afegeix un so. Fes un so quan el personatge salti. Haurem de tornar a veure el xic, oi que sí? Ens en tornarem en el xic, cliquem a xic, torno a estar xic i ara ens diu inicia el so xirp. So, inicia el so xirp. Posem aquí. Llavors, ara, comprovarem que tingui veu. Cada cop que salti, farà aquest so. Sí? Molt bé, ho hem comprovat. Baixem. Atura el joc. Atura el joc si el teu personatge toca l'ou. Doncs si el meu personatge toca l'ou, aniré a l'E, seleccionaré l'ou i afegeixo aquest codi. Quan la bandera verda es cliqui, doncs esdeveniment, quan la bandera verda es cliqui, canvia el vestit. Canviarem el vestit a EC2, a EC A, clar, en el que ja té, aquest és el primer. Espera fins que tocant xic, això és un control. Espera fins aquí. I aquí li posarem el sensor, un sensor que és tocant a xic. Doncs aquí, tocant el punter del ratolí, li ficarem xic. Perquè no ens interessa el punter del ratolí, el que ens interessa és que passi quan toqui el xic. Doncs quan la bandera verda es cliqui, canvia el vestit a EC A, que és el ou sense trencar, espera fins que toqui el xic i si toca el xic què haurà de passar? Doncs que s'haurà de canviar el vestit que té l'ou trencat. D'acord? Que és el B. Si voleu comprovar-ho, anem a vestits i veureu que té l'A, el B, el C que saluda, el D que és esquerdat, l'E que és com s'està agafant la closca, i el F que es va cuinar a ell mateix. Deixarem aquest, tornarem al codi. Llavors, quan canviï el vestit, a més, ho aturarà tot. Aturarem el joc amb el control, atura-ho tot. Llavors, a la bandera verda es cliqui, quan toca el xic, es trenca i es para el joc. Val? Encara pots saltar, per això. Afegeix més obstacles. Doncs afegirem un altre ou. Com ho farem, això? Doncs aquí duplicarem el personatge, simplement. Bandera verda i duplicarem aquest personatge. Botó dret del ratolí, duplica. Ara ja tinc 2 X. Sí? El personatge s'ha duplicat i també el codi. Mireu que tenen el mateix codi. Si apreto la bandera verda, ara aquí hi ha 2 ous. Li haurem d'afegir una cosa. Veieu que els dos s'han trencat a la vegada? Li haureu d'afegir espera't, amaga't i espera't un segon. Abans del per sempre, en l'EC2, En l'EC2, abans d'aquest per sempre, perquè no surtin a la vegada, perquè aquí hi havia els 2 ous, li direm que s'esperi un segonet. Com que d'aquí fins aquí triga 3 a sortir, a desplaçar-se, si li diem que s'esperi un segon, doncs el primer ou anirà més o menys per aquí, per 1/3 de la pantalla. Llavors sortirà el segon ou. Ho entenem, això?
Ara li ficarem un amaga't, aspecte, amaga't. No vull que surtis, no vull que surtis. Fins quan? Fins que hagi passat un segon. Un cop hagi passat un segon ja pots sortir i fer-lo del per sempre. Llavors, aspecte, mostra't. Aquí. Quan la bandera verda es cliqui, amaga't. Espera't un segon, mostra't i ara ja per sempre... Per sempre fes això. A veure, anem a comprovar-ho. Intentarem saltar. Ja està, ja s'ha acabat el joc. Aquest xic m'està saltant molt amunt, si ho veieu. Salta tant que et triga molt a baixar. Això llavors podríem anar al xic i tornar-li a posar. En comptes del repeteix 20, que li havíem canviat, repeteix 10. I també ho comprovarem que ens salti suficient. Seguim, afegim punts. Sí? Cada vegada que el teu personatge salti esquivant un ou, doncs suma-li un punt. Llavors, tornem a estar al personatge xic, ja el tenim escollit. Escull variables, això ja ho sabem, variables, creem una variable que es diu puntuació. Puntuació, val? És per tots els personatges, li fiquem d'acord. I ara, aquí, assignarem a puntuació el valor de 0. Aquí, que és on ha d'estar al principi, li assignarem el valor de 0. A què? A la meva variable no, a puntuació. I què faré? Doncs que cada cop que salta sumarà un punt. Aquí al darrere, d'aquí, cada cop que salta, sumarà un punt. Augmenta en 1 la meva puntuació. Clar, aquí la idea és que salti, cada cop que salta farà un punt. D'acord? No ha fet un punt perquè s'ha menjat l'ou abans. Com que tenia jo al cap encara que saltava molt, l'he fet saltar massa aviat. Vinga. El que m'està passant és que salta massa poc, perquè baixa tan ràpid, o que jo no soc prou bona jugant a videojocs. Bueno, encara. Bueno, va fent punts, Doncs no, va bé, va bé. I pararem. Bueno, havia fet punts. Som-hi, continuem. Doncs recordeu que podíem afegir un has guanyat o un has perdut. Quan arribis a 10 punts, que ja has guanyat, o passar de pantalla. D'acord? Llavors, doncs, animeu-vos a millorar-lo amb tot això que ja sabem. Què farem? Què ens falta fer ara? Ens falta ficar-li un títol, joc de saltar, amb el meu nom i la meva classe. Llavors aquí ho comparteixo i joc de saltar. De vegades no es queda guardat, el meu nom i la meva classe. A instruccions, clica la bandera verda, clica la bandera verda per iniciar el joc, prem la tecla espai per esquivar els ous. Vigila, no es trenquin. Podríem posar també que tindrà vides, no? Doncs podríem ficar que tindrà diferents vides. No estaria malament. Podria ser una opció. Doncs un cop ja tinc tot aquest projecte acabat, ens queda fer una cosa abans de compartir-ho, que és comprovar que tot funcioni. Ens n'anirem a clicar la bandera verda, etc. però ho farem en gran. Doncs a jugar! Ja està, ja m'he mort 8 punts. Doncs moltes gràcies i ara ja sí, he comprovat que tot funciona, el puc compartir l'enllaç. Adéu! Me'n vaig aquí dalt a l'enllaç, copio i me l'enganxeu per me l'envieu. Així us el puc mirar. Doncs moltes gràcies i fins aquí el tutorial del joc de saltar.